i artistes monocordes. Res més lluny de Mossèn Climent que la seva poesia toca totes les cordes, tots els gèneres, tots els temes, totes les formes mètriques, totes les tonalitats. No és estrany si la seva poesia és la vida posada en vers, perquè la vida té moltes facetes i el cor té moltes fibres, amb la particularitat que a Mossèn Climent li vibren totes. La seva obra és extensíssima. El llibre en conté aproximadament una quarta part i és d'una gran qualitat en tots els gèneres: èpic, líric, satíric, epistolar, popular. Com posen els cartells anunciadors d'aquesta presentació, amb els seus poemes: riureu, plorareu, us commoureu, però sobretot gaudireu. Crida l'atenció l'espai que ocupa l'humor. S'explica: la vida humana, diu, sense humor i amor no es pot viure. Hi ha un Déu que és amor i un altre que és humor, que naturalment són un mateix. La seva poesia més directament humorística i satírica, sempre benignament satírica, es troba recollida sota l'epígraf Liridum Bau, Liridum Bon, que inclou a rondeta, 3 lletres 3, etc. Una pura delícia en tots els sentits. Proveu, el millor remei quan estigueu atabalats o deprimits. Però, com deia, n'hi ha per tots els gustos. Fixant-nos només en el recull que a continuació recitarà Mossèn Climent, feu atenció a l'elegia que tendresa dels poemes Tardor i Vinc d'ajudar ben morir la tarda, en el grafisme de l'autorretrat, en el lirisme del madrigal de la muntanya, en la musicalitat del deliciós romanç La campana de Bulner, en l'humor a voltes estripat, esqueixat, de la carta a l'amic canonge, una veritable crònica de l'època. Fam és un poema punyent de tema social. Ara com mai aguantem el pi i la llengua és la pàtria, són dos exemples ben actuals de cant patriòtic. I després dels dos cants, a l'amor i a la pau, la joia de la corona. El primer, la joia de la corona, el cant de Climent. Respecte a aquest poemari, escriu el professor Joan Ferrer: penso, després d'haver fet durant molts anys de catedràtic de literatura catalana d'ensenyament secundari i d'haver llegit i pensat i ensenyat literatura catalana a molts alumnes, que el cant de Climent és una de les peces mestres de la literatura religiosa catalana de tots els temps. Per acabar, venerable nit de tramuntana, i quan no vulgueu encaparrar-vos, llegiu les 7 auques escollides entre dotzenes, els 12 goigs d'entre més de 80 i les estampes del calaix primer de la calaixera de la iaia, escollides d'entre centenars i centenars de versos de circumstància. És que Mossèn Climent mai no va tenir un no per a ningú que li demanés algun vers.